Lleida. Senyor Solsona, bon dia i gràcies també per atendre'ns. Bon dia i gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat d'explicar-nos també. Clar, a veure si ho aclarim, perquè suposo que ha pogut estar escoltant la Nogai Ndaye. Clar, ella posa sobre la taula converses telefòniques amb persones i establiments concrets. Vostès tenien constància que aquell tablader, ell mateix o a través de la Nogai Ndaye, estiguessin demanant acollir temporers als hotels, òbviament pagant aquests hotels, amb les despeses pagades? Bé, nosaltres ens sorprèn la notícia el diumenge, quan un company teu, una companya en concret, em va trucar al matí per saber si teníem alguna notícia al respecte. I no... La veritat és que no sabíem res. El dilluns vam indagar tant amb algun hoteler com amb l'Ajuntament. Amb l'Ajuntament vam parlar amb els tres regidors que més o menys podien portar això, amb el regidor que porta temes de cooperació, amb la regidora, la Sandra Castro, amb el que porta habitatge, que és el Sergi Talamonte, i amb el que porta turisme, que és el Paco Cerdà. Vam estar parlant amb els tres. Ells sí que havien intervingut d'una manera o altra intentar coordinar aquesta acció de recerca. I la veritat és que el que van dir és que bàsicament s'havien reunit amb ell el dijous anterior, algun dels regidors, que el divendres va sortir un correu als hotels i que, no tots els hotels, ja ho ha dit la Nogai, i bé, es van quedar sorpresos que durant el cap de setmana ja van rebre alguna resposta positiva i algun oferiment en concret. Crec que són dos o tres hotels que van dir que estaven disposats a parlar d'això. I es van sorprendre gratament l'Ajuntament. De fet, l'Ajuntament, vaja, ahir vam estar parlant que faria algun manifest al respecte, dient una mica, posant en relleu, potser la desconsiderem exagerat el tractament aquest de racisme, de tracte discriminatori, que es fa quan això ha anat així, no?, més o menys. També tenim constància, cert, que després ha anat parlant amb els hotelers, doncs que ell ha anat parlant amb algú, també algun col·laborador seu també ha anat parlant amb un altre. A veure, la veritat és que no estem... El canal que s'ha autoritzat no és el correcte. Nosaltres estem acostumats a fer relacions als hotels, bàsicament cada dia tanquen tractes i tanquen tractes per emplenar els hotels. I el seu principal interès és aquest. No se'ns escapa que allotjar temporers no és un objecte habitual. És una cosa molt excepcional. De fet, no ha passat mai. És a dir, en molt poques ocasions els hotels que estan... Nosaltres a Lleida tenim un volum molt poc, molt baix d'hotels. En 15 hotels estem oferint unes 1.000 habitacions a Lleida i una capacitat de 2.000 persones en tota Lleida. Potser després hi ha d'altres tipus d'hotels, més tipus fonda o més això, que també n'hi ha, i que potser sí que són més apropiats o que habitualment utilitzen aquest tipus de personal més temporal per fer feines determinades. I aquesta... De la fase inicial, també dic que la gran majoria d'hotels allà estan tancats, estan tots tancats. De fet, el govern hi ha, potser n'hi ha dos, un de 4 estels i un altre de 2 i de 3, dels quals un dels dos li va oferir directament amb ella el cap de setmana això, i sembla ser, això no ho ha dit, només diu els que no, li ha dit que no, o els que això, però li van oferir dos o tres hotels, que queden ser tres hotels, per poder, no tots, perquè el tema que us tiene ella, dir, escolta, què passa si, o per què no me cedeixen tot l'hotel sencer, no? I quina por tens, no? Doncs mira, això és una cosa, nosaltres estem molt acostumats a que hem de respectar els clients habituals i no puc dir que no a un client que ve habitualment perquè tinc hotel ple, no perquè tingui segons quin tipus de client que està insinuant en ella, sinó perquè el tingui ple i no li puc donar habitació. Llavors he de reservar-me unes habitacions per la gent
perquè si no acabaré els 4 mesos, que no és el mateix una setmana que 4 mesos, senyor Solsona, els 4 mesos i tindré que tornar a començar una roda nova de clients, perquè els clients s'hauran buscat un altre espai per dormir. Però, senyor Solsona, ho dic perquè ella mateixa ha dit que en cap cas pretenia allotjar tothom al mateix hotel, justament dient per poder-ho repartir. Li pregunto directament, vostè creu que alguns dels seus federats, els seus associats de l'hostaleria de Lleida han infringit la llei negant-se a una petició d'habitació pagada amb les mateixes condicions que qualsevol altre client? Els hi han negat l'accés per ser negres i temporers? No, en absolut. I, a més, hi ha una diferència clara i directa. Els hotels estan tancats i, diguem-ne, es pot valorar obrir-los o no, però és diferent de donar servei o no. Els hotels no estan oberts. Estan tancats. Però el 15 de juny, molts estaven a punt d'obrir el 15 de juny, és a dir, estem a 2 de juny. Si hi hagués intenció d'allotjar-los, hauria pogut iniciar una negociació, senyor Solsona. I ens diu la Nogai que el no va ser rotund en molts d'aquests establiments. Mireu, jo el que... Això és la seva paraula. No t'hi vull entrar a dir si el que he dit o no he dit. Jo el que sí que podeu parlar és amb l'Ajuntament i us podrà dir que de no rotunds no n'hi ha hagut ningú. I que la gent, i que hi ha hagut oferiments, que ella no n'ha parlat, tampoc, no n'ha dit ni un d'oferiment. I n'hi ha hagut. Els oferiments s'han explicat i, efectivament, hi ha com a mínim un hotel als afores de Lleida, que ho estem explicant aquests dies, les telenotícies, que sí que havien ofert places. Un, no, tres. Hi ha tres hotels. Tres, d'acord. Però no hi ha hagut... Des del divendres que ella va llançar aquesta missiva, des del divendres, o sigui, des que es va... Des que s'ha involucrat l'Ajuntament i que d'aquestes tres conselleries, diguem-ne, sabem que hi ha aquestes tres respostes. I que la gent, lògicament, si no és el mateix tindre l'hotel obert i dir, bueno, va, ja faig una part o el que sigui, que això també sabem que en algun cas ell ha dit que no, que vol l'hotel sencer, a pesar que qui digui el contrari. El fet d'obrir o no obrir és una decisió empresarial i, lògicament, és una decisió que ha de valorar molt clarament cada un i no es pot anar. El que veiem és que s'actua d'una manera molt agressiva i amb aquesta denúncia tan ràpida que s'ha fet i tan exagerada per intentar això, intentar el seu objectiu, que és intentar buscar habitacions a qualsevol preu. De totes maneres, diria, hi ha una cosa que quan tu li has volgut concretar les condicions no les ha dit. Jo tampoc les sé. Les condicions vol dir de lloguer d'aquestes habitacions? Correcte. Ja. Superem el que ha passat fins ara. És a dir, creu que hi ha opció de tornar-la a parlar, de tornar-ne a parlar amb la mediació de l'Ajuntament, amb les persones que estan fent aquestes gestions en nom d'aquest futbolista o d'aquest exfutbolista? És a dir, la Federació d'Hostaleria de Lleida s'asseurà a parlar-ne per si hi ha opció de poder trobar un allotjament en una situació que ara és d'una emergència, que és de gent que està dormint en aquests llits plegables i que potser s'hi haurà d'estar fins al mes de setembre? Bé, nosaltres estem parlant amb l'Ajuntament d'això, justament. Estem ja, des que ens han posat en contacte, estem parlant amb ells. I ens han posat a la seva disposició, com ho han fet en altres ocasions també, molt recentment. Hem de recordar que fa relativament poc, de fet encara hi ha hotels que estan ocupats pel Departament de Salut, a Lleida, a Tremp, a Lleida... Sí, per això li dic que en aquesta situació hem vist de tot. Hotels ocupats per malalts que recuperaven del coronavirus, per personal sanitari, no? És a dir, que els hotels s'han volcat també a mirar de poder posar pedaços en les vies d'aigua que obria aquesta crisi. Aquesta dels temporers, senyor Solsona, és una via d'aigua claríssima i vostès estan en el foco justament perquè qui està fent les gestions diu que vostès no han estat en disposició de negociar-ho, això. Bé, és la seva paraula, jo no sé com... Estava mentint la Nogai, en Daye, o quan parla Keita Blader? No estan dient la veritat? Home, acusar-nos de racisme, havent cursat un correu electrònic el divendres, i el dissabte acusar-nos de racisme perquè no han contestat, jo crec que, si més no, més enllà dels motius que puguin tindre, és precipitat. Ja. Ella no només parlava de correus telefònics, sinó de converses. Vostè, en cap cas, és a dir, tenir desenes de temporers allotjats durant unes setmanes o durant uns mesos en un hotel de Lleida danya la seva imatge?
No, inclús el poden arribar a beneficiar, és una cosa doncs, que està, però les coses s'han de parlar, s'han de ficar sobre la taula. Si entrem amb amenaces directes, o sigui, jo la primera notícia que tinc d'aquesta senyora és que ja ens ha amenaçat. No, pues, pues és una mala via de negociació, entenc jo, eh? No sé si és la millor o no és la millor, però d'entrar amb aquestes amenaces, dirà que estem, som racistes, a més, amb tot el precedent que tenim de col·laboració, i la mà oberta que tenim amb les administracions, lògicament, que són les que ens ofereixen més garanties de, no només de sostenibilitat, sinó també de l'any que ve, no? El que pot passar l'any que ve i els propers anys. Perquè no hem de, jo ho has dit tu mateix, això és una cosa que fa temps que dura. Mira, volia tornar a preguntar per acabar el mateix que li he preguntat a la Nogai Ndaye, eh? Que això no és nou i que així com ella deia, no, i podem anar 30 anys enrere, suposo que vostè, també com a gerent de la Federació d'Hostaleria de Lleida, també és conscient que això cada any això no hi ha manera de resoldre-ho. Bueno, és un greu problema i és un dels problemes que tenim avui aquí, que llavors ho has dit tu a un rell, està ara posat segurament el tema del Covid, ho posa més en relleu, però home, també entendràs que nosaltres tampoc no és la nostra, diguem-ne, la nostra essència, no? Accidentalment podem fer coses? Pues sí, però no és el, diguem-ne, no és la nostra, no entra dintre el nostre àrea d'actuació, el fet de donar solucions al que seria els temporers, no? No, però en un moment excepcional, en una situació excepcional com aquesta, es podia haver fet alguna cosa més, senyor Solsona? Sí, clar que sí. Ramon Solsona, gerent de la Federació d'Hostaleria de Lleida. Gràcies també per ser avui als matins i mirar de poder escoltar totes les veus implicades. Certament ens faltaria la de l'Ajuntament. Mirarem també de perseguir-la. Gràcies i bon dia. Molt bé, gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. S'ha anat una mica...